Déu vos guard. Un dia de juny de 1847, una dona trista, abatuda, que buscava la soledat per alleujar les seves penes, es va aturar en un turó a la vall francesa d'Ars. No sabem el nom de la viatgera, però sí la seva impressió quan de sobte va escoltar unes salves de fusells i de seguida un repicar de campanes. Va veure al voltant de l'església del poble com es formava una marxa i com l'encapçalava un sacerdot que portava un objecte brillant entre les mans. Es tractava de Joan Maria Vianney i de la processió del Corpus Christi. El sant sacerdot la preparava amb emoció cada any. Revestia de blanc els seus escolans, cridava tot el poble i venien persones de llogarets propers. La processó avançava entre els sembrats i s'aturava en petits altars des dels quals venia el poble amb la custòdia. Segurament molts de nosaltres, sobretot si hem viscut en ambients rurals, tenim experiència d'un fet semblant. És el dia que honorem aquesta Eucaristia que celebrem cada diumenge i que es guarda als nostres sagraris. La mateixa que hem adorat el Dijous Sants i els monuments de les esglésies. Però per Corpus Christi l'adoració no es produeix només en la intimitat d'una església, sinó al mig del carrer, com si fos un símbol que Jesús no s'acontenta a esperar pacientment la nostra visita, sinó que surt a l'encontre de les persones allà on són, on tenen els seus afanys quotidians. Jesucrist passi a prop de cada un de nosaltres i ens demana permís per hostatjar-se dins la nostra ànima, d'acord amb aquelles paraules que es llegeixen en el llibre de l'Apocalipsis. Mira, soc a la porta i truco, si algú escolta la meva veu i obre la porta, entraré a casa seva i soparé amb ell i ell amb ell, del capítol 3 de l'Apocalipsis. Aquesta promesa es compleix. Per Corpus Christi el Senyor passa pels carrers, davant de les portes de les cases i passa també davant les nostres consciències. Li obrim la porta. Compartim amb ell el sopar, que és en realitat el sopar pasqual, en el qual el Fill de Déu se'ns dona quan diu «Aquest és el meu cos, aquesta és la meva sang». Us convido avui a viure amb més devoció aquesta festivitat eucarística, que mai no tanquem la porta a Crist, l'amor més gran de qui va donar la vida per nosaltres. Adéu-siau.